Benvinguts al segon vídeo d'Aprendre Estadística amb Excel. En aquest vídeo aprendrem a fer la taula pel càlcul de mesures i així poder trobar les mesures de centralització, mode, mediana i mitjana aritmètica i les mesures de dispersió, recorregut, variància, desviació típica o estàndard i coeficient de variació. Depenent de com calculem la variància, la taula pel càlcul de mesures tindrà més o menys columnes. Nosaltres farem el mètode abreujat, amb menys columnes. Les tres primeres columnes són les mateixes que la taula de freqüències global. Per tant, el que farem és copiar les taules. Fem un Ctrl+C, ens posem aquí i li donem a la tecla Enter. I ara les dues següents columnes són XY por FI i XY al quadrat por FI. Si algú no sap on està aquest barret, o sigui, aquesta forma de barret que hi ha aquí, es troba a la tecla que hi ha a la dreta de la tecla P. Per accedir a aquest barret hem d'utilitzar la tecla Shift. Bé, anem a calcular aquestes dues columnes. Molt fàcil. Fem la multiplicació dels valors de la variable per la freqüència absoluta. I ara arrosseguem i centrem. Com veureu, aquí ens surt un error que posa valor perquè aquí estem multiplicant 5 o més per 4. Clar, 5 o més no és un valor. Poden ser 5, 6, 7... Clar, aquest és el problema de posar això en una variable quantitativa discreta. En veritat hauríem de posar 5, 6, 7 fins al valor màxim que ens donguessin en les enquestes. Aquí ho hem fet abreviat, però com veieu, això no és recomanable en una variable quantitativa discreta, perquè si no podem fer aquesta multiplicació. Llavors, agafarem un valor, en aquest cas 5. Imaginem que el valor més alt és 5, posarem 5, i clar, ara ens ha canviat aquest valor, posem el 4, que sortia, i ara sí, ja tenim aquesta columna i farem el sumatori. El mateix aquesta columna d'aquí, fem XY elevat al quadrat per la freqüència absoluta. Donem a l'Enter, ara arrosseguem per fer tota la columna, fem el sumatori i ara centrem. I marcarem els dos valors de sota perquè seran de gran utilitat pel càlcul de mesures. Anem a veure com es calculen les mesures de centralització. La moda. La moda, per definició, és el valor de la variable que més vegades es repeteix, és a dir, que té la freqüència absoluta més gran. Fixem-nos que la freqüència absoluta més gran és 15 i el valor de la variable, d'acord, que té aquesta freqüència és 2. Doncs això és el resultat de la moda, el valor 2. La mediana. La mediana és aquell valor o valors que ocupen els llocs centrals si els ordenem de més petit a més gran. Llavors, fixeu-vos que tenim 60 valors. Per explicar-vos, anem a agafar menys valors i després ho traslladarem a 60. Fixeu-vos que aquí tenim 5 valors. 1, 2, 3, 4. Imaginem que haguéssim fet 5 enquestes i haguessin sortit aquests 5 valors. O una altra enquesta amb 6 valors, com aquesta. No és el mateix que hi hagi nombre senar o imparell o un nombre parell de dades. Si és un nombre imparell de dades, el que ocupa el lloc central és el que té el mateix nombre de dades a l'esquerra que a la dreta. Fixeu-vos que tenim primer lloc, segon, tercer, quart i cinquè. El que està en el lloc tercer deixa 2 dades a l'esquerra i 2 dades a la dreta. Per tant, és el que ocupa el lloc central. I en aquest cas, el valor és 2, doncs aquesta seria la mediana. Però si són 6, no hi ha un únic valor que ocupa el lloc central, sinó 2. Per què? Fixeu-vos, si agafés només aquest, deixaria 2 llocs a l'esquerra i 3 a la dreta. Si agafés el 3, deixaria 3 a l'esquerra i 2 a la dreta. Per tant, hem d'agafar 2 valors centrals, que deixen 2 valors a l'esquerra i 2 valors a la dreta. I com es calcula? Si són iguals, agafaríem el mateix valor. Però si són diferents, hem de fer la mitjana d'aquests dos valors. O sigui, seria 2,5.
D'acord? 2 més 3 dividit entre 2. Vale? Llavors, clar, si això ho traslladem a 60, clar, la cosa es complica. Com es fa? Anem a esborrar això. Primer, hem de saber quins són els valors, els llocs centrals. Quins són els llocs centrals quan hi ha 60 valors? Doncs dividim 60 entre 2, com hem vist abans, d'acord? Hem de fer igual. 60 entre 2, 30. Doncs el lloc 30 i el 31 són els que ocupen els llocs centrals. Sempre el resultat que ens doni la divisió i el següent. Els 30 i el 31 són les posicions centrals. Vale? Llavors aquí posem una explicació que és valors que ocupen les posicions 30 i 31. Vale. Si fos, per exemple, 59 valors, faríem el següent. Un nombre imparell. 59 entre 2 ens donaria 29,5. Doncs seria el valor que ocupa la posició 30. Vale? Com és un nombre imparell de dades, només hi ha un valor que ocupa el lloc central. Per tant, seria el que ocupés la posició 30. Però com en el nostre cas és un nombre parell de dades, hi ha dues posicions centrals. Com mirem quin és o quins són els valors que ocupen les posicions 30 i 31? Ho farem sempre amb la columna de la freqüència absoluta acumulada. Llavors, agafem i mirem això. Això què ens indica? Ens indica les posicions de cadascun dels valors. El 0 ocupa les 9 primeres posicions, de la posició 1 a la posició 9. No ens interessa. L'1 ocupa de la posició 10 fins a la 22. Tampoc ens interessa. El 2 ocupa de la posició 23 fins a la 37 i justament ocupa les posicions 30 i 31. Per tant, la mediana serà 2, perquè 2 és el valor que ocupa aquestes posicions. Això ho he posat en el lloc equivocat, va aquí a baix. I anem a la mitjana aritmètica. Què és la mitjana aritmètica? La mitjana aritmètica és justament el sumatori d'aquesta columna de xi per fi, ¿vale? Dividit el nombre total de dades. És com si jo sumés 9 vegades 0, més 13 uns, més 15 dosos, més 9 tresos, més 10 quatres, més 4 5. Això ho he fet en aquesta columna. Per tant, si dividim el resultat d'aquesta columna entre el nombre total de dades, ens surt la mitjana aritmètica. Agafarem 3 decimals. Recordeu com es fa per agafar 3 decimals. Agafem el valor número i si ens surten 2 decimals, li donem un més i ens surt el tercer. Ja hem fet les mesures de centralització. Ara passem a les de dispersió. Comencem pel recorregut. El recorregut és la diferència, molt fàcil, entre el valor més gran menys el valor més petit. La diferència. Doncs el valor més gran és aquest, menys el valor més petit. Ja ho tenim. 5 menos 0, 5. Variància. Ja dic que es pot calcular de dues maneres. Com nosaltres hem fet aquesta taula, doncs es calcularà amb la fórmula corresponent a aquesta columna d'aquí. Llavors, la variància és la divisió d'aquest valor, que és el sumatori d'aquesta última columna, entre el nombre total de dades menys, atenció, la mitjana aritmètica elevada al quadrat. Torno a repetir, és el sumatori d'aquesta columna, xi al quadrat per fi, dividit el nombre total de dades, menys la mitjana aritmètica al quadrat. Fixeu-vos les 3 cel·les que agafem per calcular la variància. Ara fem Enter i ens surt, d'acord, aquest valor d'aquí. I ara, la desviació típica o estàndard s'ha de fer, justament com veieu, és la S. Si és la S vol dir que és l'arrel quadrada de la variància, perquè si faig l'arrel quadrada d'això em dona la S. Per tant, fem l'arrel. Hem de buscar la funció raïz. Vale? Pues
Busquem la funció raïz. Aquí la tenim. Aceptar. ¿De qué número? De la variància. Tornem aquí i donem a acceptar. 1,485. I per últim, el coeficient de variació, que és justament el que més ens interessa. El coeficient de variació ens dona una estimació de la dispersió de les dades. Què vol dir dispersió? La dispersió ens indica si les dades estan molt o poc concentrades al voltant del valor mitjà, de la mitjana aritmètica. La mitjana aritmètica ens ha sortit 2,167. Si tots els valors estiguessin al voltant d'aquest, o sigui, entre 2 i 3, voldria dir que estarien molt concentrades. Ara, quan més dispersades estiguin aquestes, d'acord, dades, llavors el coeficient de variació ens sortirà més alt. Com es calcula? S'ha de dividir, d'acord, la desviació típica o estàndard entre la mitjana aritmètica. I s'ha de donar en percentatge. Per tant, el que hem de fer aquí és vindre aquí i donar a percentatge. D'aquesta manera trobarem, d'acord, el coeficient de variació. Un coeficient de variació que sigui menor del 33% ens indica que les dades estan poc disperses. Un coeficient de variació que està entre 33 i 66 vol dir que les dades estan mitjanament disperses. Per sobre aquest valor ja vol dir que les dades estan molt disperses i que per tant l'estudi que hem fet comença a ser poc fiable, perquè ens dona dades molt disperses i no podem fer cap concreció en general. Bé, això és el coeficient de variació. Amb això hem acabat el segon vídeo, d'acord, d'aprendre estadística amb Excel. En el tercer veurem com fer els gràfics. Fins ara.